Aquí, darrere meu, hi ha l'Estany de Sils, i aquest cartell que veieu ens recorda que no és un lloc qualsevol. És un espai natural protegit i forma part del Pla d'Espais d'Interès Natural de Catalunya, o PEIN. Un instrument de planificació i gestió dels recursos naturals que proporciona una protecció bàsica, la qual pot ser reforçada amb plans específics o altres figures de protecció, i que cobreix més del 30% del territori. Per fomentar la gestió activa d'aquests espais, el Fons de Patrimoni Natural, amb el suport de la Generalitat de Catalunya, han impulsat un ajut perquè les entitats ambientals gestionin i desenvolupin projectes en aquests espais, conjuntament amb els diferents actors del territori. En aquest context, des de la Fundació EMIS, han posat en marxa el projecte Ordenació i Conservació dels espais PEIN de la Plana de la Selva, amb l'objectiu de millorar l'estat de conservació de 4 espais naturals: l'Estany de Sils i la Riera de Santa Coloma, els turons de Massanet, el riu i els estanys de la Tordera i el volcà de la Crosa. Aquest projecte comprèn una superfície de més de 1.000 hectàrees i compta amb la col·laboració de 10 ajuntaments. Segueix-nos per descobrir les actuacions que estem duent a terme i conèixer els hàbitats i espècies que estem treballant per conservar. Fins la propera!